La mostra de balls, gegants i caps grossos és a punt de començar. Si ja esteu disfrutant del formidable panorama d'aquests gegants, plantats a la plaça, ara gaudireu de la bellesa, de la vida, de la vitalitat, de l'harmonia que poden assolir aquestes figures quan la música comença a sonar i els peus dels portadors els fan moure. Observeu la gran varietat de coreografies que es ballaran. El que veureu ara és pur ballet. És un ballet molt especial. És un ballet gegant. Després d'aquest viatge per tot el país, anem arribant aquí, cap a Vic, cap a la comarca. Els primers en començar són els gegants de Santa Eugènia de Berga. Endavant, els gegants de Taradell. I ara, per cloure aquesta formidable mostra de balls de gegants, els anfitrions d'aquí, de la ciutat, els gegants de Vic. Thank you.
David, ha començat el mes i l'any dels gegants. Moltes gràcies a Vic, moltes gràcies als vigatans i sobretot, sobretot, moltes gràcies a la colla de Vic, aquest esforç tan gran que ha fet perquè la cultura dels gegants, que és molt rica, molt grandiosa i d'alguna manera la més important, una de les més importants que tenim a Catalunya, sigui tan viu en el poble i sobretot a la comarca. Aquesta comarca és una de les comarques més tradicionals amb els gegants i aquí ho ha demostrat i a partir d'ara, fins ara, si hem pogut gaudir dels gegants de l'agrupació amb els seus custodians o portants que eren Mora, que l'han tingut des de l'any 98 i se l'han guanyat i ho tenen un sentiment molt clar, a partir de demà al migdia, ho tindran tot un any els vigatans, la colla de Vic i sobretot tota la gent de la comarca. Gràcies per estar aquí, gràcies per gaudir d'aquesta festa i us esperem a tots demà aquí per tornar a continuar aquesta gran festa de la cultura tradicional nostra. A més, agraeixo, m'he descuidat una cosa molt important, tots els col·laboradors, tots aquests col·laboradors que hem tingut aquí, que han ajudat a que aquest ball de gegants sigui efectiu. Gràcies a la colla de Badalona, gràcies a la colla de Vic, gràcies als col·laboradors, gràcies a Mora, que ha portat el gegant fins demà, i que és d'això, gràcies a tots, i ens trobarem demà aquí per continuar aquesta festa. Penseu que ha començat, que demà començarà la ciutat gegantera Vic 1999. No tinguis por, vinga!